Hablamos ahora del cuarto Congreso Nacional de Aplicaciones que arranca ya la semana que viene en la ciudad de Valencia. Para ello recibimos en set día Amparo Caballero, es la directora de App Trade Center. ¿Qué tal, Amparo? Buenas noches, buena Nit. Buena nit. muchas gracias. Por Una la cita destacada, importante. Estamos ya ante la cuarta edición. Podemos hablar ya de consolidación, Amparo. En això treballem des d'Innoària, que som l'empresa, la companyia, l'espin-off de, de la Universitat Politécnica de València que organitzem aquest congrés des de fa quatre anys. I ara, com bé dius, d'ací poc més d'una setmana, el 22 i 23 de setembre, tornem a reunir-nos tot el sector del desenvolupament d'aplicacions, però en aquesta ocasió ho fem a, a les Naves, que és un espai d'innovació i de creació cultural de l'Ajuntament de València, mm. on acollirà aquesta quarta edició del congrés, que està adreçat sobretot a, a, a les prof, als professionals digitals, és a dir, aquelles persones, companyies que tenen una aplicació, aquells emprenedors que volen llançar-se a tot l'àmbit de la mobilitat i també, per supost, a les empreses o agències de màrqueting perquè allí veuran què s'està fent en l'entorn de les aplicacions que, com fa uns anys parlaven de que si no s'està en internet no s'existís, exist doncs ara, en l'actualitat, si no s'està al mòbil, a la butxaca tampoc s'existís. és bueno, el lloc perfecte, sin duda alguna, d'intercanvi de, de professionals i sobretot en un sector que avança a passos agigantats. Lo que ayer era novedad hoy ha quedado caduco amparo. Efectivament, mira, per exemple, estava veient fa un moment les dades, no?, de en Espanya es descarreguen més de 3,8 milions d'aplicacions al dia, imaginem-se, no? És un mercat molt, molt competitiu. Per tant, les empreses que es dediquen a desenvolupar aplicacions, bé per a altres empreses, per a, per a terceres persones, o bé per a ells mateixos, és a dir, un emprenedor o una start-up que llança una aplicació eh, d'aparcament o de, de mobilitat o de qualsevol tipus de funcionalitat, eh, han de veure com està el mercat i tindre Les competencia suficientes para guañar a las tres empresas. No bueno. hay molta competitividad y ese es un de los motivos de hacer este congreso y de posar la taula totes les las novedades en el sector. Bueno, pues seguiremos de cerca estas novedades. Por cierto, una cita también a la que acuden numerosos profesionales internacionales. ¿Nos puede avanzar alguna novedad de este año en este sentido, Amparo? Pues en Wainting la, la presencia de Phil Gontier, que fa, fa pocos Mesos era el responsable de mobile de Twitter. Imagínense, ¿no? Una, una persona. expert en, en el tema d'apps mòbils i de com captar i retindre els usuaris. Doncs va estarà en este congrés i també tindrem, per exemple, a Marta Keller, que és la responsable d'Apto i és un mercat alternatiu d'aplicacions. No? Eh, en aquests moments se les baixem de, de l'App Store o bé del Google Play. No? Doncs existís una altra tenda d'aplicacions on la gent pot baixar-se-les i aleshores és un altre mercat per explotar uh -huh. per a aquestes empreses xicotetes que estan llançant-se. Nos gusta el lema d'este de any, del concepto l'èxit. Què és el que se pretén en aquesta quarta edició? El que volem és fer tot un recorregut per la vida útil de les aplicacions, no? Des de la seva creació, com es fa tota la conceptualització, el model de negoci, eh, no val només en eh, tindre una aplicació bonica o ben dissenyada, que tinga un acabat que, que agradi a la gent. Ha de ser funcional, ha de tindre un motiu, s'ha d'estudiar les necessitats de l'usuari, per tant, hem de fer tot un anàlisi des de com naix no la idea fins a com es comercialitza, com es promociona, on es promociona? Quines són les estratègies de màrqueting que, que fan que grans companyies tingren un, un volum de descàrregues que, que superen les desitjadíssimes les, no, per, per les de companyies en concreto. Por cierto, este any un protagonisme especial a la realitat virtual. Efectivament. Eh, fa uns anys parlaven de que, de que el mòbil anava a ser pues, el canvi, no? la, la, la nova onada tecnològica. Nos bé, estem ara assistint a aquesta nova onada, que és la realitat virtual, i que ens permet coses que fins ara no havíem ni imaginat, és a dir, traslladar-nos a qualsevol espai, a qualsevol moment en el temps, mitjançant unes ulleres, simplement. Ens fiquen en qualsevol punt, és el, el potencial d'aquesta tecnologia. Aleshores, és el futur, i muchas aplicaciones de pasar del móvil pasarán a este suyeres porque permiten una experiencia totalmente, totalmente. inmersiva. Nos ponen nuestros compañeros estas imágenes de las que hacía referencia Amparo Caballero hoy hablando de esa gran cita que tenemos per se para hablar de realidad virtual en Sanem, fins a la empresa Innoarea. Alfonso Soriano CEO de la compañía se explica qué es Innoarea. Conectemos ya con él. ¿Qué tal? El es una spin-off de la Universidad Politécnica de Valencia, donde eh, aplicamos la innovación a la empresa. Eh, nosotros eh, últimamente lo que más hacemos es, son desarrollos de realidad virtual y aumentada para ayudar a, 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 la, a las empresas a llegar mejor a sus clientes. Eh, montamos eh, shows virtuales, eh, ayudamos a ir a ferias y que la gente pueda experimentar el producto de, de nuestros clientes eh, en primera persona. Eh, entonces, eh, en esta edición de Center vamos a participar. Eh, demostrando nuestros últimos eh, desarrollos en este, en este sentido de realidad virtual y también eh, participa, participamos en la, en la mesa redonda donde hablaremos sobre estos temas. Gracias Alfonso Soriano, interesante, es un anticipo de lo que vamos a poder ver en ese protagonismo en especial a la realidad virtual. Eh, vamos a centrar en un caso que ha sido un éxito, hablamos del Pokémon Go. ¿Cuál es la valoración que, que realiza Amparo Caballero y cómo se ve este fenómeno en este mundo? Eh, el Pokémon GO, eh, concretament, el que fa ús és de la realitat augmentada. És una altra de les tecnologies que ara mateix estan més eh, capdavantant no? tota aquesta onada de la que parlàvem. Eh, la realitat augmentada eh, és posar-li um, a la realitat no? eh, qüestions que tenen a veure amb el virtual. Doncs bé, aquest xoc eh, ha sigut en menys de dues setmanes, s'ha convertit en un èxit superant eh, al que tenia fins ara el rècord, que era el Candy Crush. No? Vale. Tot eh, hem escoltat el, el Candy esto? Crush on estan Les claus jo crec que es troben, en, ho, ho diuen experts, en la combinació d'eixa realitat augmentada que dona un aspecte de màgia eh, amb el que és un xoc molt senzill, que és recórrer l'espai, no? descobrir els eh, teus carrers, els, eh, els teus veïnats, no? eh, Michelsante, este shock que, que, que permite eh, una experiencia diferente a la realidad. Yo creo que esa es la clave de, de Pokémon Go y que ha hecho que... Un fenómeno. Un fenómeno. Un y además, de más. Eh, a veces con peligro incluso, que se han tenido que tomar medidas eh, policiales al respecto. Què ni va a pensar esto, no? És es que ha sigut una cosa que que s'esperava, no? Eh la realitat virtual sí que s'esperava que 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 la gent eh començara a xuar i, i que fora una cosa que arribara a a, a les cases de de la gent en, en pocs anys, però la realitat augmentada ja s'havia oblidat mm -hmm. i ara ha tornat mm -hmm. no, a, a la notícia gràcies a aquest xoc. ¿Se va a analizar este caso Pokémon GO en el, en el Congreso, Amparo? Concretament no se parlarà de Pokémon no. GO, però Pero es parlarà, sí de, esto. Exactament, es parlarà de casos d'èxit i com mitjançant una aplicació que ja existia, perquè Pokémon GO ja existia, Igual. només s'ha canviat i s'ha incorporat en compte dels de, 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 de personatges d'una altra companyia, s'ha pues, emprat els personatges de Nintendo i això ha sigut l'èxit. També l'èxit. Exactament. Correcte. Aleshores sí que sempre ara per a parlar de com aconseguís que jo tindre una aplicació d'èxit. Molt bé. Anem al carrer perquè avui hem volgut eixir també per a preguntar als valencians què pensen sobre les aplicacions mòbils i si els resulten útils per a l'ús diari. Hoy en día sin eso no podrías casi ni vivir Estás conectado con todo el mundo Para mirar cualquier cosa en un momento Fuera de casa, donde sea posible, la verdad es que sí Sí, te ayudan bastante Al día a día todo el mundo lo estamos utilizando Para comunicarme con la gente Para saber dónde está la gente En fin, para infinidad de cosas Me llega información sobre las cuentas del banco Muchísimas cosas Y que se le saca mucho partido Sí, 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 efectivamente Utilizo bastante el WhatsApp, sobre todo Sí, y luego por ordenador también porque te pueden ser útiles en muchas cosas. Hay aplicaciones para poder hablar con gente, para poder ir a un lugar a comer, para muchas cosas. Ahí está la opinión de la calle. Cuarto Congreso Nacional de Aplicaciones arranca la semana que viene. Me imagino que ultimando detalles, todo preparado, llega con fuerza y con gran expectación también en Valencia. Sí, és, és veritablement una, una cita per a tot el sector, per a tots els professionals, els emprenedors estan esperant per a, per a veure què n'hi ha de novetats, què passa amb el futur de, de les aplicacions. No? Hem comentat, i, i ha cita al vídeo, que, que les aplicacions ens, ens fan la vida més fàcil. Uh -huh. Aleshores, hem de continuar treballant per a que això eh, continuï fent-se fent més gran. Què haríem hoy en el WhatsApp, per exemple? Per exemple, per exemple, per eh, exemple. El 75% de la gent te descarregada WhatsApp, la que te un smartphone, ¿no? a la cuchaca o sea, ha cambiado la forma de comunicarnos y de así andaban, cambiará también no, la forma de, de, de Viure y, y, y de Borelmon, ¿no? uh -huh. mi chansar la realidad virtual, que yo creo que es el futuro. Muy bien, pues gracias Amparo Caballero, directora de App Trade Center, por esa organización que, que ha realizado y vamos a seguir de cerca este evento en Valencia. Gracias, buenas noches, Monanit. Buena Buena nit.